Els viladecanencs han estat els catalans que més i millor han omplert els contenidors grocs durant el 2014. Per això, la ciutat ha estat distingida per l'Agència Catalana de Residus per ser el municipi de més de 50.000 habitants amb el nivell més alt de separació selectiva d'envasos lleugers. La quantitat neta recollida de la ciutat va ser d'11 quilos per persona, la més alta entre totes les grans ciutats catalanes.